Bueno, pues ya son 2 quarts. Molt bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies a tots els que us heu connectat avui, especialment els que repetiu després de 2 sessions. Per si hi ha alguna persona nova, em presento novament, que ahir no ho vaig fer. Soc la Maria José Costa. Soc lletrada de l'Administració de Justícia d'Instància 51, que és un jutjat especialitzat en matèria de família. I avui, en aquesta última sessió, abordarem fonamentalment els aspectes de l'execució dels procediments de liquidació del règim econòmic matrimonial i faré una petita referència a la derivació, a la mediació i altres ADRs. Com sempre, o com he comentat en la resta de webinars, no farem una exposició extensiva, exhaustiva, de tot el que és la tramitació d'aquests procediments. No tenim aquest temps ni és la finalitat d'aquestes sessions, sinó fixar-nos una mica en aquells aspectes que ens poden generar més problemes, com estan resolts, si és que estan resolts per la jurisprudència o per la pràctica del foro, i quines opcions de resolució o de quines maneres es solucionen als diferents jutjats aquestes qüestions. Començarem principalment per l'execució patrimonial. I dins de les especialitats de l'execució patrimonial, la primera gran especialitat que trobem a l'àmbit de l'execució patrimonial de família és que no hi ha especialitats. És a dir, potser hi haurà un dia, que sembla que cada vegada està més proper, on tindrem una jurisdicció especialitzada en matèria de família, i potser aquell dia també tindrem una tramitació específica dels procediments d'execució adaptada a les característiques dels procediments de família. Però ara per ara tenim 3 o 4 articles que fan menció específica de l'àmbit de família, però per la resta ens hem de treballar amb la resta d'articles que tenim per l'àmbit de l'execució ordinària. Llavors, aquesta és la gran primera especialitat, que realment no trobarem massa especialitats en aquesta matèria. Què hem de tenir en compte? Bueno, en primer lloc, hem de tenir en compte que la major part d'execucions patrimonials de l'àmbit de família, em diu l'Antònia que no em veig, ni em pot sentir, no, la resta sí que em podeu veure i sentir. Vale. Doncs prova, Antoni, el que et comenten de tornar a sortir i entrar, i potser d'acord. Us comentava que una de les característiques de l'execució dels procediments de família és que, com que estem treballant principalment amb l'execució de pensions d'aliments impagades, aquestes es van generant més a més. Són les clàssiques execucions que no s'acaben nunca, és a dir, normalment es presenta una primera demanda en la que es reclamen els endarreriments de determinats mesos, però segurament als propers mesos hi haurà determinades ampliacions d'aquesta demanda, perquè aquesta persona, la part executada, generalment el senyor, deixarà o no haurà pagat tampoc els mesos que s'hagin generat o que hagin vençut durant la tramitació del procediment. Això és el que tradicionalment el que es denomina com una ampliació de l'execució. Les demandes d'execució en l'àmbit de família normalment tenen una demanda principal i després un cert número d'ampliacions d'aquesta execució. Normalment els advocats ens demanen en les demandes l'aplicació de l'article 578 de la Llei d'Enjudiciament Civil, que parla de l'ampliació automàtica de l'execució.
I a vegades nosaltres també en les nostres resolucions parlem d'aquesta ampliació automàtica, però realment l'article 578 no s'aplica en l'àmbit de família. No s'aplica en l'àmbit de família perquè el que preveu aquest article és una ampliació automàtica, és a dir, que en el moment en què nosaltres notifiquem a l'executat, ell hauria d'anar no només pagant els endarreriments que constitueixen la demanda principal d'execució, sinó que cada mes, en comptes de pagar a la persona, a l'altre progenitor o progenitora, hauria de depositar aquests diners al jutjat de tal manera que el jutjat, si no li consten depositats, hauria d'ampliar automàticament d'ofici aquesta execució. Evidentment, això no només és així, sinó que a més no podríem, no tindríem la capacitat, tant de bo tinguéssim aquesta capacitat de comprovar cada mes si l'executat ha consignat en el jutjat i llavors procedir a l'ampliació de l'execució. De tal manera que serà la part la que amb cada incompliment o acumulant determinat número d'incompliments haurà de presentar successives demandes d'ampliació. Quins problemes pràctics planteja aquest tipus d'execució on estem contínuament ampliant? Implica que hem de ser molt curosos i hem d'anar molt en compte al fet de determinar tant en la demanda tant en la interlocutòria inicial de despatx com en la resta d'interlocutòries d'ampliació, els mesos pels que s'està demanant l'execució i els conceptes concretes. És a dir, determinar si es demanen els mesos de juliol a setembre per la quantia de tanto. I per despeses extraordinàries, després parlarem de les despeses extraordinàries, per la quantia de tanto. I en el seu cas, per la prestació compensatòria pels mesos de maig a l'agost, per la quantia de tanto. De tal manera que si això queda ben determinat en la interlocutòria de despatx, després podrem determinar millor les següents ampliacions i veure si en algun moment es produeix un solapament d'aquestes peticions. Perquè si acordem el despatx d'execució per una quantia alçada que ens dona la part, sense especificar clarament els conceptes pels que estem despatxant, després ens trobarem amb problemes en l'oposició a l'execució per part del executat i en problemes, com ara veurem, perquè tenim diferents criteris a aplicar pels embargaments per un concepte o per un altre. No és el mateix l'embargament que apliquem respecte als aliments que l'embargament que apliquem respecte, per exemple, de la compensació econòmica per raó de treball. Llavors, és especialment important especificar clarament aquests mesos i aquests conceptes i tenir el major control possible en relació als pagaments que es facin, sobretot perquè també en moltes ocasions el que ens trobem és que en cada ampliació pot donar lloc a una oposició a l'execució de la mateixa manera idèntica que el despatx d'execució pot donar lloc a una oposició a l'execució i cadascuna d'aquestes resolucions pot ser apel·lada davant l'audiència. Llavors ens podem trobar amb execucions diabòliques en les que tenim una triada de despatx, oposició, apel·lació, ampliació, oposició, apel·lació, etc. etc. Un altre article que sí que és específic per l'àmbit de família perquè fa referència als aliments establerts per la llei o per una resolució judicial, que serien clarament tant els aliments deguts als fills menors d'edat com també als fills majors d'edat, com al cònjuge en el cas de la separació. No sabeu que no hi ha possibilitat de parlar d'aliments després de
després del divorci, però sí en l'àmbit de la separació, perquè encara existeix el vincle matrimonial. L'article 608 el que estableix és que en aquests casos no s'apliquen els límits previstos per l'article 607. L'article 607, com sabeu, estableix el caràcter inembargable del salari mínim interprofessional, que ara per ara són 950 euros des del febrer de 2020, i a partir d'aquí estableix els percentatges en els que es poden practicar els embargaments. Però quan parlem d'aliments establerts per la llei o per una sentència o per una resolució judicial, i aquí estan inclosos també els decrets i les escritures públiques en les quals es recullen els convenis aprovats per l'exlletrat o pel notari, en aquests casos l'article 608 estableix que no cal limitar-se en els termes del 607. És a dir, que es pot acordar sense cap límit l'embargament de les prestacions que rep la part executada. Això vol dir que hi ha una preferència en l'embargament d'aliments? No. Si anem als articles corresponents del Codi Civil de Catalunya i als articles corresponents del Codi Civil Estatal, no trobarem cap article que estableixi que els aliments siguin preferents en un ordre d'embargaments. Però sí que ens podem trobar que, per exemple, lliurem l'ofici perquè s'embargui el salari que rep l'executat i l'empresa ens contesta i ens diu que no pot embargar perquè ja hi ha un embargament anterior. En aquests casos, nosaltres, com que no estem vinculats, sempre que sigui una pensió establerta per la llei o per la sentència d'aliments, com no estem vinculats pel 607, podem embargar una quantitat fixa d'aquella part que resta una vegada que s'apliquen els límits del 607. Poso un exemple. Si el salari mínim interprofessional està fixat ara per ara en 950 euros, una persona que rep de salari 1.250 euros, només se'l podria embargar d'aquests 300 euros els que corresponen una vegada que s'apliquen els límits del 607, els percentatges establerts per 607. Ara bé, respecte d'aquest salari mínim interprofessional que arriba fins als 950 euros, nosaltres, en aplicació de l'article 608, sí que podem establir una quantitat que es pot embargar, amb independència de que no s'arribi aquest salari mínim interprofessional, en independència de que això suposi que es rebi una quantitat inferior a l'establerta pel salari mínim interprofessional. De tal manera que, d'una banda, no hi ha una preferència en l'ordre d'embargaments pel que fa als aliments, però d'una altra sí que tenim aquesta possibilitat. Aquesta possibilitat, l'embargament pel 608, podria arribar a permetre embargar la totalitat del salari. Evidentment, normalment es fa d'una manera fent un balanç entre la quantitat que es cobra per part de l'executat i el mínim que ha de tenir per poder viure. Però podria, i s'ha admès pels tribunals, la possibilitat de que això comporti l'embargament de la totalitat del salari. Com podem fixar aquesta quantitat del 608? Necessàriament hem de conèixer quina és la quantitat que percep la part. I per això, normalment, una de les formes de saber-ho és, quan lliurem l'ofici acordant l'embargament, demanar que ens envien una certificació de les quantitats que percep l'executat. I a partir d'allí sí que podrem acordar l'embargament del 608. L'embargament del 608 es pot fer de dues maneres, o bé perquè la part ens ho demana,
a la part li diem, miri, aquest senyor cobra aquesta quantitat. No podem embargar per sota, conforme els límits del 607, a vegades ens trobem que no es pot embargar cap quantitat i donem trasllat a la part perquè ens digui si vol l'aplicació del 608. O bé, sense necessitat de que la part ho demani, els tribunals, la jurisprudència, ha admès que el 608 es pugui aplicar directament d'ofici, sense necessitat de que es demani per la part executant, això ja dependrà una mica del criteri del jutjat, es pot aplicar el 608 i també seria correcte. Llavors ens trobem amb que tenim el 608 com un instrument que ens permet fixar la quantia de l'embargament parlant, ara per ara estic parlant dels endarreriments, d'aquesta quantitat principal que constitueix la quantia de l'execució patrimonial. Els mesos de juliol a desembre del 2019, que són una quantitat total de 3.000 euros. Aquesta quantitat total de 3.000 euros podem embargar o bé pel 607 o bé pel 608. Hi haurà casos en els que el 607 ens donarà una quantitat, hi haurà casos que l'aplicació del 607 no ens permetrà embargar cap quantitat. Llavors haurem d'aplicar el 608, ben d'ofici o bé perquè ens ho demana la part. Especifico que això és un instrument per poder embargar a compte dels endarreriments que constitueixen el principal de l'execució, perquè ara parlaré d'una altra figura i a vegades hi ha una mica de confusió entre aquests conceptes. A vegades es presenta la demanda i la part actora sol·licita els endarreriments dels mesos de juliol a desembre que sumen una quantitat total de 3.000 euros. Però com que el senyor, dic el senyor perquè normalment és el senyor, ha deixat de pagar des de juliol al desembre, a més d'aquests 3.000 euros, pels quals sol·licita que s'apliqui o el 607 o el 608 perquè està en el seu dret de demanar-ho, a més d'això, sol·licita l'assegurament de totes aquelles pensions que es generaran durant la tramitació del procediment. Si la demanda es presenta al desembre de 2009, el que ens demana és que directament la pensió del gener, que previsiblement el senyor no pagarà voluntàriament, s'embargui directament pel jutjat i s'imputi directament a la pensió que hauria de pagar al gener. De tal manera que aquest embargament només cobreix la pensió de gener, no suposa anar restant respecte del procediment principal. I això és el que en alguns jutjats s'anomena com assegurament de la pensió corrent. En cada jutjat normalment té una denominació pròpia, però en tot cas seria una mena de mesura cautelar d'assegurament de les pensions futures, que és independent del pagament dels endarreriments que s'han generat. I que a vegades genera confusió en relació amb el 608, perquè quan assegurem la pensió corrent, necessàriament haurem d'aplicar el 608, és a dir, en independència de la quantitat que rebri de salari el senyor o senyora, la part executada en tot cas, nosaltres, per embargar aquesta pensió corrent dins d'aquesta mesura cautelar, que no suposarà cap detracció respecte a la quantitat del procediment principal d'execució, haurem d'aplicar el 608, perquè si la pensió d'aliments està establerta en 300 euros, en independència del que cobri el senyor, per embargar, per assegurar el compliment d'aquesta pensió d'aliments, de la pensió de gener que hem parlat, haurem d'embargar 300 euros. I si el senyor cobra 900 euros, aquest embargament necessàriament haurà de ser pel 608, perquè pel 607 no arribem. Llavors, aquests són uns conceptes que a vegades costa una mica d'entendre,
perquè a vegades parlem de l'embargament del 608 com si fos un assegurament de la pensió corrent i no és ben bé això, sinó que d'una banda tenim l'embargament d'endarreriments, d'una altra banda tenim l'assegurament de la pensió corrent i com a instrument que ens permet qualsevol de les dues coses, tenim la possibilitat d'utilitzar el 608. En l'àmbit de l'assegurament de la pensió corrent, algunes vegades ens podem trobar que aquest assegurament s'acorda sine die. Això pot tenir sentit, sobretot, quan parlem de fills molt petits. Però una pràctica que segueix en alguns jutjats és establir una duració màxima d'aquest assegurament de pensió corrent. De tal manera que pot estar entre els 12 mesos, 24, 48, 36... De tal manera que d'aquesta forma es pot controlar aquest embargament que s'està fent per part del jutjat i deixar una mica a criteri de la part actora la sol·licitud d'una pròrroga si es mantenen aquestes circumstàncies. Perquè si no, a vegades ens podíem trobar en embargaments de corrents que s'havien fet quan els fills ja tenien una certa edat i que quedaven oberts sine die fins que el senyor compareixia un dia al jutjat per dir que el nen ja tenia una determinada edat i que potser no calia la pensió corrent. Jo crec que aquí, per poder controlar una mica millor, és interessant la fixació d'un termini. En tot cas, l'assegurament de pensió corrent anirà sempre per una interlocutòria del jutge o jutgessa i és en aquesta interlocutòria en la que es podrà establir aquest termini. Hem de tenir en compte també, en l'àmbit dels embargaments, que no és una particularitat del dret de família, perquè és possible en qualsevol àmbit de l'execució patrimonial, la possibilitat de que es faci servir el 607.7 de la llei d'enjudiciament civil, és a dir, la possibilitat de que es lliuri un ofici a l'empresa perquè l'empresa directament ingressi la quantia que correspongui a la part executant. Aquí donaré la meva opinió personal. Per mi, en l'àmbit de l'assegurament de la pensió corrent, el 607.7 és molt útil perquè la pensió va directament de l'empresa a la part executant. Pel que fa als endarreriments, crec que és millor que passi primer pel jutjat per un tema de control, sobretot quan ens trobem en aquestes execucions que tenen una pluralitat o d'ampliacions i on a vegades costa tenir clar quina és la quantitat que es deu en cada moment. És una qüestió de criteri, hi ha companys que ho fan tot directament pel 607.7, però a mi personalment em costa més tenir clar i fins i tot que la part tingui clar quines quantitats i en quins conceptes se l'estan pagant quan es fa directament per part de l'empresa. Què més especialitats tenim en l'àmbit de família? Les despeses extraordinàries, que com sabeu, a partir de la reforma de la llei d'enjudiciament civil, en l'article 776.4 estableix la necessitat d'obrir un incident previ al despatx d'execució per a la seva determinació. Aquí hem de tenir en compte que si aquestes despeses extraordinàries estan establertes en sentència, en cap cas és necessari aquest incident i que fins i tot la jurisprudència, particularment la de l'Audiència Provincial de Barcelona, ha establert que quan es tracta de despeses extraordinàries molt clares, com és el cas per exemple de l'ortodòncia, que és una despesa extraordinària de llibre, no seria tampoc necessari l'incident i que fins i tot es podria acumular l'acció o la reclamació d'aliments i de despeses extraordinàries en la mateixa interlocutòria d'execució per entendre que després sempre està el tràmit d'oposició i que en aquest tràmit d'oposició es podrien ventilar amb dues qüestions. Respecte a les despeses extraordinàries, també hem de tenir en compte que la llei regula específicament que si la part s'oposa
anem al tràmit del verbal i terminarà per una interlocutòria del jutge, no diu què passa si l'altra part no s'oposa, no diu com tancarem aquest procediment. I, en principi, aplicant les fonts del dret, que serien, jo les vaig estudiar en castellà, la llei, la costumbre, los principios generales del derecho y el ello tacat, que sería el cuarto, la cuarta fuente del derecho o el temis, el ello tacat estableix un decret pels casos en què no hi ha oposició a les despeses extraordinàries per l'altra part. Què més especialitats tenim? La imposició de multes, que tenim tant la imposició de multes en l'àmbit patrimonial per incompliment de la part executada com en l'àmbit personal, per incompliment sobretot del règim, bueno, parlar la llei del fer personalíssim, que seria fonamentalment el compliment del règim de visites. Respecte de les primeres, de la imposició de multes per part del lletrat de l'administració de justícia per incompliment de les obligacions pecuniàries, la meva impressió és que es posen poques, perquè normalment ja en tenim prou dificultats per trobar o per poder embargar béns i trobar diners suficients per pagar els aliments o el principal de l'execució, com perquè es pugui fer front a aquestes multes. En general s'utilitzen poc, potser s'hauria d'obrir una reflexió sobre si una major utilització de les mateixes podria revertir en un millor compliment per part dels executats, però en tot cas jo crec que on tenen més sentit la imposició de multes és en l'àmbit de les obligacions de fe i concretament en l'àmbit de del compliment del règim de visites. I finalment també una qüestió que és important és tenir en compte que en l'àmbit de l'execució dels procediments de família, tot allò que són mesures en relació amb els fills, de conformitat amb allò que estableix l'article 774.5 de la llei d'enjudiciament civil, que és el que establia, ahir ho vam veure, la possibilitat que s'establia específicament que els recursos que s'interposin contra aquestes mesures no afecten a la seva executivitat, determina que l'execució de totes les mesures relatives als fills sigui sempre de caràcter definitiva. És a dir, les mesures establertes en unes mesures prèvies, valga la redundància, tindran durada fins que estiguin substituïdes per les mesures acordades en sentència. I aquestes duraran fins que, en el seu cas, es canvien o es modifiquen per la sentència de segona instància. Però l'execució d'aquestes mesures establertes, tant en el procediment de mesures prèvies, tant en el procediment principal, tot i que la sentència estigui recorreguda, serà de caràcter definitiu, especialment pel que fa a totes les mesures relatives als fills. En l'àmbit d'altres mesures on hi ha més poder de disposició per les parts, com poden ser ara la compensació econòmica per raó de treball o la prestació compensatòria, sí que podem parlar d'execució provisional. Però en l'àmbit d'aquestes mesures, tant des del punt de vista personal com des del punt de vista patrimonial, parlem sempre d'execució definitiva. El gruix d'execucions que tenim als procediments de família, als procediments en els jutjats de família d'execució, jo diria que és l'execució patrimonial. Després tenim l'execució de visites o del compliment del règim de guarda, que aquesta és més complicada, com sabeu tots els que esteu en un jutjat d'aquestes característiques, fonamentalment perquè l'obligació de complir aquest règim de visites a vegades costa molt d'imposar a una de les parts. És en aquest àmbit on, des del meu punt de vista, té més sentit l'aplicació de multes i on es fan servir altres instruments per incentivar aquest compliment de visites o de guarda per part dels progenitors.
És el cas, per exemple, del coordinador de parentalitat, respecte del qual parlaré al final d'aquesta sessió. I aquí també volia fer només menció, perquè potser els que no esteu en un jutjat especialitzat, a vegades parlem d'alguns serveis que no queda clar ben bé què és el que fan cadascú d'aquests serveis. Llavors, en l'àmbit de l'execució de visites, és especialment important tenir controlat tant les funcions de l'EATAF, de l'equip tècnic d'assessorament en l'àmbit de la infància, que també fa els informes necessaris en els procediments contenciosos, com també hem de tenir en compte la possibilitat d'acudir a la utilització dels punts de trobada, que es poden fer servir per dos, o que tenen fonamentalment dos tipus de règim d'intervenció. És o bé només per garantir un adequat intercanvi entre els progenitors en el moment del canvi de la guarda, o bé per supervisar les visites, que en aquest cas es fan dins del propi punt de trobada. I aquí fonamentalment hem de tenir en compte que les visites o la intervenció del punt de trobada té una duració màxima de 12 mesos, que és prorrogable fins als 18, i que haurem d'estar allò que disposa el Real Decret 357/2011 de 21 de juny respecte al funcionament d'aquest òrgan. Finalment, hem de tenir en compte també que tenim l'execució d'altres procediments, d'altres pronunciaments, fonamentalment els relatius a l'ús del domicili conjugal i, sobretot en l'àmbit de Catalunya, a la divisió de la cosa comuna. En l'àmbit de la divisió de la cosa comuna, crec que també és un àmbit en el que és molt interessant fer veure a les parts que qualsevol solució consensuada del seu conflicte serà molt millor i molt més beneficiosa per ells. I on crec que també es poden fer servir instruments previst per la llei d'enjudiciament civil que poden facilitar aquesta tasca a les parts, com per exemple el 641, que és el que permet la realització de béns per entitat especialitzada. És a dir, estem parlant d'una parella que no ha pogut, per el motiu que sigui, arribar a un acord respecte a la divisió d'un o dos o tres o varis immobles que tenen en comú. Dic immobles perquè normalment és el tipus de bé que ens encontrem o que ens trobem en l'àmbit de la divisió de la cosa comuna. Tenen dues opcions, o acabar en una subhasta judicial que no té massa sentit, o fer-los veure que realment si són capaços d'arribar a un acord entre ells serà molt més beneficiós, i si no, l'opció de fer d'anomenar judicialment un API pot ser també molt beneficiosa per ells per aconseguir aquesta divisió, que realment podrien segurament haver acudit els mateixos a la venda a través d'un agent de la propietat immobiliària, però que en el cas de que hagin arribat al jutjat crec que és interessant posar-los de manifest que aquesta és una via més adequada que de la que pot ser, per exemple, la subhasta. Faré una petita menció a la liquidació del règim econòmic matrimonial, perquè és un procediment fonamental que habitualment no ens agrada. No li agrada a l'oficina, no ens agrada als lletrats i jo crec que tampoc els agrada als jutges, perquè sembla com molt lioso. I jo crec que no és tant. Si anem al fons, sí que és una mica, bueno, no, els que treballem a Catalunya no estem acostumats a treballar amb les normes del règim de la societat de guanys i estem més còmodes en l'àmbit de la separació de béns, però realment a nivell procedimental no és un procediment tan complex. Hem de tenir en compte fonamentalment que la liquidació del règim econòmic matrimonial s'aplica per a la divisió del règim de comunitat, per a la divisió del règim o per a la liquidació del règim de participació, és a dir, que es requereix que hi hagi una massa comú, o excepcionalment per la divisió de cosa comuna en els termes que estableix el Codi Civil de Catalunya, quan hi hagi més de dos béns a dividir entre les parts. Jo personalment penso que és molt més clar
la divisió de cosa comuna per la via d'execució de sentència. Però sí que heu de saber que existeix aquesta possibilitat sempre que hi hagi més d'un bé que hagi de ser dividit, la possibilitat de que s'acordi que aquesta divisió es pot fer a través del procediment dels articles 806 i següents de la Llei d'Enjudiciament Civil. Una vegada dit això, tenim dos procediments, el procediment d'inventari i el procediment de liquidació. El procediment d'inventari es tracta de saber quins són els béns que integren aquesta comunitat de guanys, la Sociedad de Gananciales del Codi Civil Estatal. La part actora haurà de presentar aquest inventari juntament amb els documents en què fonamenta el seu dret. Haurem de citar l'altra part amb l'advertència de que ha de compareixer personalment perquè si no se'l tindrà per conforme en la proposta efectuada per la part instant. I allà poden o bé arribar a un acord que es consignarà l'acta i en aquest cas es tancarà per decret aquest procediment aprovant aquesta acta, o bé no hi haurà acord i si no hi ha acord haurem d'anar a un procediment verbal que finalitzarà per sentència. La característica de l'inventari és que es pot demanar des del moment en què s'interposa la demanda de separació, nulitat o divorci o aquella per la qual s'insti la dissolució del règim corresponent de comunitat o de societat de guanys. Una vegada tenim l'inventari, el següent pas serà la presentació de la demanda de liquidació. La demanda de liquidació sí que requereix que existeixi una resolució ferma que hagi decretat la dissolució de la societat de guanys. Una vegada que tenim aquest requisit que és necessari per poder admetre aquesta demanda, novament anem a una compareixença. Aquesta compareixença, novament, haurem de fer la mateixa advertència. Els cònjuges han de compareixer personalment i si no se'ls tindrà per conformes en la proposta feta per l'altra part. I aquí, si tenim un acord, es consigna l'acta i s'aprova. I si no tenim un acord, la llei ens remet allò que disposa els articles 785 i següents de la Llei d'Enjudiciament Civil. Es nombrarà un comptador partidor i aquí i continuarà el tràmit pel que preveuen aquests articles, aprovant allò que fa el comptador partidor o bé, si no s'aprova, anant novament a un procediment verbal que en aquest cas també terminarà per sentència. Ara parlarem de la mediació. La mediació, la conciliació, el fer ser capaços de transmetre a les parts que qualsevol solució a la que ells arribin sempre serà millor que tota la complicació que comporta, sobretot en el temps, la tramitació d'aquests procediments, serà interessant que siguem capaços de traslladar-los a aquesta possibilitat. Si no, sempre existeix la possibilitat de mantenir-nos en el procediment, però en tot cas hem de veure que si no hi ha acord en cadascuna d'aquestes fases, ens podem trobar amb la necessitat de passar per dos verbals amb les corresponents apel·lacions en el cas de que no estiguin d'acord els cònjuges. He volgut fer una petita menció a la derivació, mediació i altres ADRs en l'àmbit de família. ADRs és el terme anglès per altres mecanismes adequats de resolució de conflictes. Alternative Dispute Resolution. He volgut fer aquesta menció perquè ens trobem en un moment en el que es parla molt de mediació com una sortida al previsible desbordament dels jutjats per la situació generada pel Covid i perquè també s'han engegat determinats programes per part del centre de mediació que crec que són interessants aquí a Catalunya. He volgut també intentar
que diferenciem entre les entre el que és pròpiament la mediació i la diferència respecte d'altres mecanismes de resolució de conflictes. He intentat posar-vos en aquesta piràmide com anem, hi ha més, podem posar aquí l'arbitratge, podem posar aquí altres mecanismes, però aniríem des de més a baix a més a dalt. La negociació seria la via directa en la que dues parts directament, la negociació pot ser la que jo tinc amb el meu llogater o per veure la quantitat que m'ha de pagar. I es practica directament entre les dues parts. La mediació és la intervenció d'un tercer neutral que ajuda a les parts a arribar a un acord quan elles no es troben capacitades o no poden, pel motiu que sigui, arribar a aquest acord. La conciliació és la utilització d'una certa autoritat sense tenir capacitat de decisió per intentar ajudar les parts a aproximar postures. La diferència entre la mediació i la conciliació és que la persona que concilia pot fer propostes, pot intentar apropar les parts, mentre que la mediació té un contingut més facilitador, més d'intentar solucionar aquelles qüestions que impedeixen a les parts arribar a un acord per elles mateixes. I finalment tenim la decisió judicial, on és un tercer, en aquest cas el jutge, podria ser un àrbitre, per exemple, el que pren la decisió corresponent. Quan parlem de la derivació a mediació en l'àmbit de família, enviar o derivar a mediació és una decisió que finalment prendrà el jutge o el lletrat de l'administració de justícia corresponent, que haurà de veure si aquell cas és adequat per enviar-se a mediació. L'àmbit de família en general és un àmbit en el que la mediació té molt, molt de sentit, fonamentalment perquè sempre serà millor la solució que siguin capaços de trobar les parts enfront de la decisió que prengui un tercer respecte de com funcionarà la seva família a partir del moment de la separació. I perquè en la major part dels casos ens trobem amb persones que no només han de resoldre un conflicte puntual, el divorci no és un conflicte puntual, especialment quan tenim fills o quan hi ha fills interessats, sinó que sortiran altres conflictes al llarg del temps i que és interessant, és molt interessant tenir aquestes eines que permeten a les parts arribar a acords per ells mateixos sense necessitat d'acudir a un tercer. És important, una vegada que decidim que derivem a mediació, és important fer-ho bé, perquè si no potser no té cap sentit i estem utilitzant la mediació des d'un punt de o estem burocratitzant la mediació i potser no serveix, és un esforç que fem sense que tingui un resultat ni en el procediment ni el que és més important en la ciutadania cap a la que va dirigida. Llavors el moment de la derivació és molt important, normalment és preferible que tinguem tant la demanda com la contestació per poder derivar les parts a mediació. És important que sí que les parts o que la part demandada no s'assabenti de que té una demanda perquè li truquen del centre de mediació, sinó que és molt important que ja tinguem tant la demanda com la contestació i a partir d'allà fer aquesta derivació. Aquesta derivació és molt important també fer-la amb temps. A vegades, si tenim mediació, és que esteu a la Ciutat de la Justícia de Barcelona, tenim una agenda programada, a vegades no dona temps de que arribi la notificació al procurador, que el procurador li notifiqui a la part i que la part pugui arribar a la cita de la mediació, perquè a vegades triguem una mica més en notificar o pel motiu que sigui. Hem de tenir en compte aquesta circumstància, que hi hagi un temps prudencial perquè es pugui notificar adequadament de la data de la sessió informativa de mediació a la part.
i que hi hagi també un temps entre la mediació o la sessió informativa de mediació i el moment en el que està assenyalada la vista. Perquè a vegades, si no hi ha temps suficient entre la vista i el moment en què es fa la sessió informativa de mediació, les parts perden l'interès. Si portes 2 anys esperant que es celebri la teva vista en la que tu, a més, estàs completament segur o segura de que el jutge et donarà la raó a tu, perquè tothom està segur de que el jutge li donarà la raó a ell, si t'assenyalen anar a mediació 15 dies abans, tu no hi vas, perquè tu vols que el jutge et doni la raó a tu. Potser té més sentit aprofitar el recurs de la mediació quan estem assenyalant a molt llarg termini i llavors potser la part diu, bueno, potser intentem això de la mediació, a veure si amb això podem terminar o podem gestionar una mica aquest conflicte sense haver d'esperar X mesos, que és el que ens podem trobar en el millor dels casos. És important que la mediació arribi a coneixement de les parts. A vegades la derivació feta a través d'una provisió, a través d'una diligència, no arriba suficientment a les parts. Hi ha diferents mecanismes per incentivar que els procuradors posin en coneixement de les parts la cita a la sessió informativa de mediació i o bé es poden lliurar directament citacions al domicili de les parts. És important també fer pedagogia de la mediació no com un sistema que ens tregui treball. Això és molt important, això s'està parlant a vegades en aquest temps en què ens trobem. No es tracta de treure'ns treball de sobre, de treure'ns feina de sobre, es tracta com a administració pública de tenir la capacitat d'oferir a les parts, a les persones que venen a nosaltres, un sistema que nosaltres considerem que és més adient que el judicial per resoldre el seu conflicte. Si no tenim aquesta creència, no té sentit derivar a mediació i la mediació, evidentment, no funcionarà. Perquè no es tracta d'un parche, es tracta d'un canvi en tota la responsabilitat respecte del conflicte. És molt important, quan derivem a mediació, que a la part li quedi clar, molt clar, que això no suposarà cap endarreriment ni cap suspensió de la seva vista. La gent, quan arriba al jutjat, ja ha perdut molt de temps, ha perdut molts o ha invertit molts esforços i és molt important, si volem que assisteixin a aquesta sessió informativa, que tinguin clar que això no suspendrà o no suposarà una suspensió de la seva vista fora dels supòsits en què amb dues parts ho demanin específicament. I finalment necessitem un feedback al procediment. Si les dues parts assisteixen a la sessió informativa, inicien la mediació i arriben a un acord, aquest acord s'haurà d'incorporar al procediment en la forma que les parts determinin. I la forma que les parts determinin és o bé per la presentació d'un conveni, passant a mutu acord en el seu cas, o bé fins i tot en un desestiment o en una sol·licitud d'arxiu conjunta del procediment. Però són les parts les que hauran de donar forma jurídica a aquest conveni i en cap cas acceptarem l'acta de mediació signada pel mediador com un document que incorporem al procediment, sinó que tindrà que tenir una vessant jurídica, tindrà que convertir-se bé en un conveni, bé en una sol·licitud de desestiment o d'arxiu, com deia abans. I finalment, hem de tenir en compte que ara per ara el centre de mediació té un programa gratuït durant els sis mesos posteriors a l'aixecament de l'estat d'alarma, gratuït i telemàtic de mediació, que crec que és important que les parts tinguin coneixement de que tenen aquesta oportunitat i que almenys ara per ara el preu no hauria de ser un problema. I també hi ha un altre programa de mediació express pels supòsits dels 3 procediments específics de Covid que vaig comentar ahir del Real Decret Llei 16-2020.
I finalment vull fer una petita referència a la coordinació de parentalitat com un altre mecanisme de resolució adequada de conflictes, que fonamentalment té la seva finalitat o fonamentalment està pensat per ajudar als progenitors a implementar un plan de parentalitat. És una figura auxiliar que s'anomena per part del jutge o jutgessa en una resolució judicial que determina la intervenció d'un coordinador de parentalitat que necessita que existeixi prèviament unes mesures que s'han d'aplicar. A vegades hi ha una certa confusió entre el coordinador de parentalitat i el mediador. Podríem parlar que el mediador ens ajuda a, en el cas de que hi hagi fills, arribar al pla de parentalitat. El coordinador de parentalitat requereix que existeixi un pla de parentalitat previ i ens ajuda a implementar el pla de parentalitat, a posar en la pràctica el pla de parentalitat. Si ens trobem amb una resolució judicial que acorda la derivació a un coordinador de parentalitat, des del punt de vista processal, hem de tenir en compte que per fer l'anomenament haurem de sol·licitar si les parts estan d'acord en el nomenament d'un coordinador de parentalitat en concret i si no haurem d'anar o bé als llistats del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya o bé, si el jutge així ho ha acordat en la resolució, als llistats dels col·legis professionals corresponents. Hi ha llistats, per exemple, al col·legi de psicòlegs, hi ha llistats també al col·legi de treball social i en altres col·legis professionals. Una vegada està nomenat aquest coordinador de parentalitat, s'hauran novament de determinar les seves funcions concretes, que a vegades comporten la possibilitat de fer entrevistes amb l'escola o amb els terapeutes dels nens, o amb cadascú dels progenitors, evidentment. Aquestes funcions hauran d'estar determinades també en una resolució judicial, que és la que donarà autoritat al coordinador de parentalitat, i el que està previst és la presentació també d'informes periòdics al jutge, sense perjudici d'un informe final. Dic que està previst arran una mica de les pràctiques i dels projectes pilotos que s'han portat a terme a Catalunya i s'estan portant a terme a la resta del territori espanyol. Ara per ara no hi ha cap resolució, més enllà d'una sentència del TCJ, que determini o que determini com s'han de regular el coordinador de parentalitat, però sí que m'ha semblat interessant introduir aquesta figura en aquest curs perquè comencem a tenir coordinadors de parentalitat i almenys que tinguem clar quina és la seva funció i més o menys com el podem encabir en l'esquema processal dels nostres procediments. Amb això jo terminaria l'exposició. Aquí m'he deixat, crec, moltes gràcies per la vostra atenció. Novament vull agrair al CEF la confiança, a la Núria, al Rubén i al David, tot el suport tècnic que m'han donat i també al format, que jo crec que és molt interessant. Si hi ha temps per fer alguna consulta, estic a la vostra disposició i en tot cas pues, agrair-vos novament la vostra atenció. Gràcies, Antonio. Gràcies, Susana. Si no es demanen interessos o costes o no es quantifiquen, es poden fixar d'ofici. Jo entenc que si no es demanen, no es demanen.
Jordi planteja que si en l'àmbit civil, entre altres principis, regeix el principi dispositiu de les parts, si el jutjat aplica d'ofici l'article 608, la part executada pot recórrer aquesta manera d'actuar del jutjat. Evidentment, el tema és, evidentment, si és part ho podrà recórrer. Si no és part o no és part que estigui compareguda, jo penso que igualment se l'hauria de notificar, però sense perjudici de que totes les parts tenen tot el dret del món a recórrer totes les resolucions que consideren, sí que puc dir que el fet de que s'apliqui d'ofici està contemplat per la jurisprudència i ratificat per la jurisprudència, eh? Vull dir, perquè de fet, de l'article 608 diu, en estos casos, así como en el de las medidas cautelares correspondientes, el tribunal fijará la cantidad que puede ser embargada. Fins i tot hi ha qui interpreta que ho ha de fer d'ofici. Quan es decideix que cal anar a mediació per proposta dels lletrats, per l'examen de les actuacions, entrevista als progenitors, es pot anar a mediació per proposta dels lletrats, però també de l'examen de la demanda i de la contestació, principalment. En l'àmbit de família jo crec que hi ha pocs procediments que no s'aconselli la mediació, per això que us comentava, perquè és una eina molt més útil per poder resoldre i gestionar conflictes que no són puntuals, sinó que després en el temps es continuaran desenvolupant. Llavors, normalment això de la demanda i la contestació és veure si aquest conflicte és mediable o no. Si parlem fora de l'àmbit de família, per exemple, un criteri que s'utilitza és si es vol preservar la relació futura. Un cas molt concret o molt evident on és interessant la mediació, per exemple, són en els conflictes en les comunitats de veïns. Perquè potser tu tens un conflicte perquè tens un accident de trànsit, a l'altra persona que va participar en aquest accident tu no la tornes a veure a la teva vida, però el teu veí sí. Llavors potser un dels criteris que s'utilitzen, per exemple, és el de preservar la continuïtat en les relacions, i això en l'àmbit de família és molt evident. Quan es demanen les costes i el procediment es va ampliant contínuament? Quan s'acaba de pagar tot. Quan s'acaba de pagar tot. És a dir, quan ja deixa d'haver-hi ampliacions. No sé si m'he deixat alguna pregunta. Doncs moltes gràcies i això, fins la propera, i que continuen aquests formats webinar.